Maria, fa uns anys que es coneixem i avui és aquest dia on comença una nova etapa de la teva vida. Deixes enrere l'època d'adolescent, festivalera i rebel. Recorde perfectament quan es barallàveu la meva germana, Marta la vaquera, i tu per agafar Esteban i a mi al braç. O quan deies que te n'anaves a Castelló a viure. I mira, per a on ho has aconseguit. Al final estàs allí amb l'amor de la teua vida. La que deia que mai volia estar lligada a cap home. I mira, prima, avui ens has reunit a tothom. Si aquell matí a la platja ja em vas tirar alguna indirecta, mentre aquell bitxo trepava pel meu pantaló, ho recordes? També recorde quan se n'anàvem a concerteig i ho donàvem tot, o quan per casualitat 4 persones un dia vam decidir la família fer-se. Han passat els anys i malgrat seguim junts. Vicent i Maria, línia rere línia heu anat escrivint el vostre guió, que avui es completa amb un nou capítol. Podria parlar de la teva infància, Maria, de les famoses rosquilletes que portaves a classe, dels entrepans de cuixot, dels teus deballs de política, però sobretot sants, de les nits a l'Ateneu, de la teua inseparable, indestructible motxileta i damunt blaveta. O també quan deies que la millor fideuà que havies provat era la de Trini. També podria parlar de com aquell sopar d'estiu es vau fixar l'un a l'altre i la història d'amor va començar un 20 de novembre. I de com tu, Vicent, no sols has conquistat el cor de Maria, sinó el de tota la seva família, tal com ella ho ha fet amb tu. Que bonics que esteu parella, per fora, però sobretot per dins. En realitat, els dos esteu fets l'un a l'altre. I pensar en Maria sense Vicent, o en Vicent sense la meva xica, com diu ell. És com pensar en el Quixot sense la seva Dulcinea, en Caputxeta sense el seu llop, o en Peter Pan sense la seva campaneta. Ja sols em queda dir que mai deixo de parlar-vos, pensar-vos i estimar-vos. També m'agradaria desitjar-vos el millor, cosins. Segueu caminant junts, vos estime.